Avui us presentem un clàssic de la literatura juvenil en català. El seu títol és Si puges al Sagarmata quan fumeja neu i vent. És un clàssic perquè des de la seva edició l'any 1988 se n'han fet més de 25 edicions. Aquest mateix any va guanyar el Premi Joaquim Ruyra. Aquesta obra ha estat escrita per en Josep Francesc Delgado. És un autor que també té poesia infantil i juvenil publicada, així com diverses obres sobre literatura i llengua catalanes. Ha rebut també diversos premis, com ara el Premi Nacional de Literatura Juvenil, i ha estat en la llista d'honor de l'IBI. Pels qui no conegueu aquest organisme internacional, us direm que és molt important en l'àmbit de la literatura juvenil. Les seves sigles són International Board of Books for Young People. L'obra ens relata una expedició catalana a l'Everest i la desaparició de la Mireia, l'única integrant femenina del grup. A través de les cartes que tots els integrants de l'expedició envien al Josep, el germà de la Mireia, anirem pujant amb ells al cim de l'Everest. Com que el tema principal d'aquesta obra és l'alpinisme, hi apareixen tots els elements relacionats amb aquest tema, com per exemple el companyerisme, l'esforç, els xerpes i fins i tot el Yeti. Cal dir que l'autor es va documentar molt amb aquest tema i això va donar lloc a 3 altres novel·les relacionades amb el món del Tibet. Aquests títols són Sota el signe de Durga, Nima el Cherma de Namche i La tomba de Tianboche. Us la recomano a tots aquells a qui us agradi l'aventura, la intriga i les cultures exòtiques. Cal dir, a més, que està molt ben escrita. No quedareu decebuts.